Després de tres temporades quedant-se molt a prop de l'ascens, el club de futbol La Torreta va aconseguir ahir diumenge l'ascens a segona catalana per primera vegada en els 41 anys de vida de l'entitat. Hem controlat el partit, hem jugat, hem fet un joc d'associació molt bo, però també sabíem que la segona part, defensar la porteria aquesta que està la seva afició, seria complicat, no? En el partit d'anada disputat a La Torreta, el partit va acabar amb un 0-0 el marcador. D'aquesta manera, els Roquerols necessitaven marcar per poder assolir la fita i no va ser fins als darrers 5 minuts de partit que amb 3 dianes van poder capgirar el gol inicial del Sant Andreu de la Barca i assolir l'anhelat ascens a la segona divisió del futbol territorial català. Un partido muy duro, que ellos físicamente estaban muy fuertes y nada, sí, gracias a nuestro portero que nos ha sacado dos o tres, que la verdad que chapó por él. Y nada, seguir intentándolo, pues ha llegado el fruto de nuestra victoria. La primera part va estar marcada per una gran igualtat, amb un conjunt ballesà que tancava molt bé els espais i portava perill a la contra. Al minut 32, Sergi Manent, el pitxitxi dels Roquerols, va tenir el primer a les seves botes, després d'una magnífica assistència, però no va encertar en la rematada final. Els darrers minuts del primer temps, els locals van apretar i van fer intervenir el porter del club de futbol a Torreta, Gerard Daza, que va estar brillant. A la represa, la igualtat va seguir sent la tònica dominant, tot i que serien els locals els que gaudirien de les millors ocasions. La més clara, d'Isaac García, que va fer tornar lluir a Gerard Daza quan el públic ja cantava el gol. Tot i això, el porter Roquerol no va poder evitar l'1-0 al minut 67, quan Isaac García va assistir Víctor Manuel, que va rematar tot sol des de dins de l'àrea petita. Lluny d'enfonsar-se, els de Diego García van seguir lluitant davant un conjunt local que va fer un pas enrere. Els Roquerols van seguir generant perill, amb Sergi Manent erigint-se com el gran referent ofensiu de l'equip. Precisament de les botes de Manent, al minut 86, va sorgir l'empat a 1, amb un precís remat creuat que va significar el gol que donava l'ascens al club de futbol La Torreta. La diana va donar molta força als de Diego García, que ja en el temps de descompte anotarien dues dianes més. Gerard Suárez marcava el segon al minut 95, amb un potent xut des de dins de l'àrea, i en la següent jugada, Javier Francisco posava el definitiu 1-3, aprofitant una magnífica assistència de Gerard Batlles. El xiulet final va fer esclatar d'alegria els jugadors, l'equip tècnic i el centenar d'aficionats roquerols que s'havien desplaçat fins a Sant Andreu de la Barca. Evidentment ha sigut espectacular, perquè fins i tot en el moment difícil que ens hem quedat, que perdíem, ells han estat allà, ens han apoyat i ens han ajudat moltíssim per aconseguir el primer gol. El club de futbol La Torreta va completar la millor temporada de la seva història, quedant segon a la Lliga regular i assolint l'ascens en un partit de tornada amb un final d'infart. Els ballesans han demostrat ser un equip sòlid, amb una gran capacitat de reacció, i l'any que ve acompanyaran el Futbol Club Cardedeu, el Club de Futbol Les Franqueses i el Bellavista Milan com a participants del Vallès Oriental, el grup 4 de segona catalana.